La capital de la Ribera Baixa sueca acollia aquest cap de setmana el primer intercanvi casteller-muixeranguer a l'esplanada del Casal Xove. La muixeranga de Sueca, junt amb els xiquets de Cambrils, s'uniren per recordar-nos les nostres arrels i la nostra tradició. Estem celebrant el primer intercanvi muixeranguer-casteller, que nosaltres pujarem el novembre passat allà a Cambrils i ara els hem convidat a que ens tornen la visita. Sempre s'ha dit que és més tradicional al Xemesí, però ací a la Ribera n'hi ha moltíssims pobles que tenen muixeranga. La muixeranga de Sueca, l'any que ve fem 15 anys, en el 2020, vull dir, tenim ja una tradició i el que intentem és que cada volta més la gent es conega, que puguen gaudir d'una tradició com és la muixeranga i ens agradaria que es valoraren més, però estem intentant, estem en ello. Va donar la casualitat que hem tingut durant un any a la nostra colla el Lluís, que ha sigut membre de Muixeranga, de Sueca, i va estar un any fent castells amb nosaltres i arrel d'això vam fer molta relació. L'any passat vam pujar ells a Cambrils i enguany ens toca a nosaltres baixar aquí baix. Per nosaltres és la primera que sortim de Catalunya. Per nosaltres sí que molt contents i les dues colles són diferents, però venim a passar-nos-ho molt bé. El tabal i la dolçaina sonaven a ritme que aquests dos formaven les figures. És una pràctica cultural on al voltant d'un centenar de persones van ser partícips d'aquest costum. La veritat és que Sueca té molta tradició de muixeranga, tenen un document en el que és el més antic, que es troba en Governació, en el que se demana permís de part d'una muixeranga per eixir en la professió de la Mare de Déu de Sales. Per tant, la muixeranga de Sueca, encara que la que esteu veient ací té prop de 15 anys, sí que té una tradició molt antiga. Veient la figura i escoltant la música, que a tots ens aborrona, no? És això, és la formació d'eixa base sobre la que, tan sòlida que sobre la que podem construir qualsevol cosa. Per a mi és això, el fer pinya les persones i projectar-se cap a lo que cada un volem fer. Dues colles diferents, però amb uns valors en comú. Exacte, és com un encontre, un intercanvi cultural per a mostrar que la muixeranga i el castell són diferents, però tenen una base molt comú i, a més, que nosaltres, quan anàrem allí ens sentirem molt ben acollits, volem que ells tinguin aquest acolliment per part nostra i a veure si podem fer un poc de germanor. La confiança, el treball en equip, la cooperació, la força, perquè al final no és una cosa de força sinó física, sinó mental, és una força de voluntat, superació. Moltes coses que són molt diferents, però sempre partim d'unes bases que són molt similars. Per exemple, nosaltres el castell, quan tu veus la imatge del castell, és molt diferent aquí. La música també és molt diferent a la d'aquí. Però el que et dic, hi ha bases que són molt semblants. L'activitat es va desenvolupar amb èxit, va tenir bon acolliment i serà referent per realitzar-ne moltes més pròximament.